Les previsions meteorològiques feien mirar el cel abans de començar qualsevol dels actes de les festes del barri del carrer de la Pietat de Berga. I és que tot i l'amenaça de pluja, la Patum de barri s'ha pogut saltar cada dia sense que la pluja fes acte de presència. Centenars de persones s'han desplaçat aquest cap de setmana fins a la part alta de la ciutat per gaudir i saltar de la Patum del carrer que enguany presentava novetats. Dissabte es van estrenar els nous vestits dels àngels i es van poder veure totes les figures restaurades que van lluir d'allò més. Ahir al migdia es va saltar la Patum de lluïment amb l'acompanyament musical de la banda de l'Escola Municipal de Música de Berga, que va fer ballar a totes les comparses i els patumaires que van omplir la plaça. Durant la celebració matinal es va poder comprovar que els fuets petaven correctament. I per tercer any consecutiu, els gegants van ballar la cançó que Carles Cortina va dedicar a la Patum del barri. Ja a la tarda es van lliurar les distincions honorífiques a les persones que cada any fan possible la festa i a les 7 es van fer de nou les tandes de Patum que van acabar amb el salt de plens i els tirabols. Avui s'ha posat el punt i final a les festes del barri amb la missa de difunts a l'església de la Mare de Déu de la Pietat. Televisió del Berguedà emetrà aquesta setmana la Patum de lluïment d'ahir diumenge.